Reprenent el tema anterior... que no sé deixa un temps per salvar. Bueno, volem parlar d'això, de projectes paral·lels a les nostres feines, no? Què ens empenya a fer altres coses que no sigui només treballar. En aquest sentit, per exemple, això mateix que estem fent aquí, a Penya Helvètica va sortir com una idea de fer-nos rics fent podcast. Que això seria novetat absoluta al món. Com tothom que fa podcast. No, però... De moment va regulinxi, no? O què? De moment no ho sabem. No ho sabem. De moment ni va que no hemos salido. És veritat. Imagina't que... O sí. O sí. ¿Qué día era hoy? És veritat. Avui estem a setembre. El 2023. No. 32, vull dir. Però el que dèiem, què ens empenya a fer altres coses, no? Si algú té algun projecte paral·lel, Miquel, concretament? Jo he tingut diversos, però ara tinc, bàsicament, diria, Felicito Fill i Masters of Naming, però no neixen com a guanyar diners. Però sí que amb el temps i amb la regularitat veus que es fan grans i que d'alguna manera poden revertir cap a l'estudi. Amb visibilitat, chupito, paraula que jo crec que sortirà molt aquí, no? Sí. Likes i retuits que no paguen les factures, però sí que al final dius, hòstia, i si pots revertir d'alguna forma a l'estudi, directe o indirectament, no? És molt difícil de... Jo estic segur i sé que ha revertit, però clar, dius, i si directament pots revertir? I és amb el que estic ara. Però tu esperes això? O sigui, sempre he pensat, quan hem parlat de que revertirem a l'estudi, però no t'ho has plantejat mai de fer, hòstia, que et poguessis, no sé de quina manera, sempre hem parlat de poder viure només de Master of Naming i només de Felicito Fill? És molt difícil per començar perquè no és creador de contingut, sinó és curador de contingut. I és bastant diferent. Jo agafo coses de por ahí que la majoria me les passen. Hòstia, però és un gestor, Déu-n'hi-do, eh? Sí, hi ha curro i té, digue-li mèrit, digue-li que tu vulguis, però és molt diferent de crear contingut de zero. Algú que només és teu i que pot estar bé. Llavors, jo crec que és molt difícil monetitzar si ets curador. Que es podria, però clar, hauria de ser tot molt manual. Crear col·laboracions amb marques o fer accions. I hi ha una forma de revertir l'estudi que és, amb el tema de Masters of Naming, crear, és a dir, oferir els serveis que jo ofereixo a l'estudi, però que la gent de la comunitat de Masters of Naming ho sàpiga. Creem namings i creem claims i eslògans i taglines. Clar. I estoy en ello, però encara no he sortit, o millor ja he sortit. M'encanta. Tornem aquí amb el Nolan, Estamos en el no tiempo, Jugar amb el temps, Tu has notat, per exemple, o més feina, o has aconseguit feina a través d'algun projecte d'aquest? O gent que has conegut? No es pot traquejar directament, però sí que és un fet que la gent et té al cap, inclús gent coneguda, no? O molt coneguda, que mai t'havies pensat que t'enviarien coses o que et tindrien present. El que passa és molt difícil d'avaluar. De traquejar. Jo sé que en general sí que funciona, però no hi ha una acció-reacció directa. Però ara vull provar, amb això que et deia, de buscar una reacció directa, que reverteixi l'estudi directament entrant clients. Han entrat alguns 3 o 4 directes, alguns indirectes que no ho podré saber, però sí que et dona visibilitat, evidentment. Però sobretot ho faig perquè m'ho passo bé. I no va néixer com a em donarà feina, em donarà diners. Però sí que va néixer amb la motivació, digue-li com vulguis, no? Jo tinc una teoria que, com tinc FOMO, que és això de por a perdre les coses, no? A perdre l'actualitat, sense voler crear 2 monstres, i m'arriba l'actualitat per diversos cantons i ja em va bé, no? M'és molt fàcil mantenir-ho. Tu no fas res ja, no? És com... A veure, jo... Bueno, no. Vull dir, no busques, sinó que t'arriba. No, clar, és que no busco, perquè tot m'arriba duplicat, triplicat per diferents llocs. Clar, Déu-n'hi-do. Llavors, m'és molt fàcil mantenir-ho, diguéssim. Sí. Com els podcasts d'aquí. Tu vas fent i ja programaràs, ja tens programades potser les 5... No sé quan... Si fas... Programes a les publicacions. Programo molt poc. Però això, com el podcast d'aquí. Sí que hi ha molta cosa d'actualitat.
Hi ha cosa que no és actualitat, però l'actualitat sí que és un factor important. Que guai. Llavors, passa alguna cosa, pum, tu arriba per 1000 llocs, intentes posar la foto més o menys maca, verifiques que sigui real, perquè això és una cosa que m'agrada fer a mi, i publiques, i ja està. I sé que algun dia es podrà fer un projecte amb cara i ulls, o alguna cosa, o un podcast, un programa, o un producte, però de moment vaig com manteniment, vaig tirant. Eixamplant la base, la comunitat va creixent, eixamplant la base Chupito, i jo sé que algun dia o algú vindrà o jo pensaré en alguna cosa i donarà diners. Hòstia. Guai. Però no crec que estigui perdent el temps, perquè m'ho passo bé i perquè la comunitat va creixent i vaig fent. I no et costa diners. M'ho passo superbé i no em costa diners. No, clar, em costa temps, que això és un altre. Bueno, clar. He parlat amb molta gent d'aquest projecte, llavors, si tot el temps que he invertit, que és ara 20 segons, ara 5 minuts, ara tal, ho sumes, et dona per fer alguna cosa amb cara i ulls. El que passa que, bueno, vaig a buscar les nenes. Amb els 10 minuts que vaig a buscar-les, hòstia, jo faig allà virgueries. No, sí. Vaig al lavabo. Buf. Sí, sona lleig, però qualsevol mínim moment... El glamour de... El glamour de les xarxes socials. No, que és molt fàcil mantenir-ho i... Està bé. I m'ho passo superbé. Joder, I no em perdo res. La meva por a perdre'm coses, jo crec que per això, sense voler, hòstia, he creat això per això. No descanses mai d'això? Bueno, sí, clar, igual poso 5 coses, però igual estic 10 hores sense posar res. Ah, no. Em referia a unes setmanes o vacances. Vaig fer una setmana i ho vaig aconseguir. Sí? A l'agost passat, sí, ho vaig aconseguir. Guai. A l'agost vas fer una setmana sense publicar? Sense publicar res. A l'agost? Sí. Molt bé. No, Déu-n'hi-do. Es pot sortir. Ho vaig aconseguir. Em pensava que no podria, però ho vaig aconseguir. Però... Felicito, fill. Si tu dorms bé... M'explico. Sí, no. A mi em costa molt, ¿vale? Dormir em costa molt perquè i he de llegir abans d'anar a dormir per pensar en una història d'otro. Però tu, o sigui, amb tants inputs d'informació... Si algun dia no dormo bé, que a vegades passa, és per feina real de lo que em dona diners. Vale. No per et felicito fill a màsters. O sigui, convius amb la info a tope sense problema. Sí. Que guai. Està bé. Sí. Si ja potser més que el dormir és... pots desconnectar en algun moment. Això, per això deia. Estan arribant totes les notificacions de la gent que t'envia coses, estan veient... Les tinc desactivades, perquè si no s'acabaria la bateria molt ràpid. I la vida. A la que entro a aquella finestra, trio el que crec que pot ser més interessant i gas a la burra, ja està. I d'aquí una estona ho tornaré, quan tingui un forat, quan vaig a buscar les nenes, tornaré a posar, jo què sé, el que sigui, i ja està. Increïble. Convius bé amb això. Sí. Ha hagut algun projecte en ment? Ni que sigui... No? Alberto, tu tampoc? No, sempre... És que és una mica el començar moltes coses i no acabar-ne cap ni una. Sí, o sigui, faig il·lustracions d'animals basats en... Fa ja molt de temps. Són com il·lustracions basades en una retícula, quadradets i triangles. No. Molt infantil, tot. Però és el bitxo. Només el bitxo. Després, un altre de samarretes de la ciutat, perquè, bueno, jo no sé si us passa a vosaltres, són molt de samarretes. Hombre, disseny, jo difícilment porto una altra prenda de roba que no en sigui. I de la ciutat em passa que de lo que n'hi ha no m'acaba de fer patxocar res. I sempre tendeixes a fer-te les teves, però vas deixant passar el temps, en aquest sentit, i no acabes de fer mai. Sí que és cert que teníem un temps, que ho comentàvem amb el Miqui, el tema del concurs de la Festa del Trenet, que ho vam fer durant 6 edicions. Mític. Que xulo era. Sí, a més, era molt intens perquè era només en un dia i el vam evolucionar molt. O sigui, penso que, a més, a nivell de rebre, jo diria que no m'ha reportat res a mi, ni a l'estudi. Però la part que ens molava a nosaltres és que el concurs el que donàvem era més de 1.500 euros en premis a la gent. Patrocinadors, tenia una moguda interessant. Molt. Hi havia per tots els locals, però sí, és a dir, era el concurs de fotos del dia que era l'aniversari del trenet, dels amics del trenet de Cornellà. Nosaltres ens vam aportar el carro, s'importa que fem un concurs d'Instagram? No, vale. Clar, encantats ells. Cada any tenien més de 500 fotos pujades a Instagram amb l'etiqueta tant per la ciutat com pels amics del trenet
Van fer de foto, després van fer foto i vídeo, cada vegada tenia més patrocinadors, des d'entitats més petites fins a entitats més grans, premis més simples o senzills, premis de menús degustacions de puta mare, etc. I era el que guanyava s'emportava més de 1.500 euros. Déu-n'hi-do. I a nivell del Baix Llobregat tenia un concurs que per fer una foto, publicar-la, poguessis guanyar això, i era molt guai. Era el mateix que parlàvem ara. Es quedàvem una mica amb el Juan i a asseure'ns a fer una birra mentre xerrem com ho fem, què fem, podem, no. Jo feia la gràfica, ell s'encarregava més de contactar amb la gent, després estaves allà per Can Mercader, la gent ja et coneix, és a dir, m'ha servit més per fer amistats que no pas per una altra història, perquè no ho fas. De fet, la idea era d'ell. Pues de dir sí es va convertir en 6 anys. Uau, 6 anys? Sí, 6 edicions van fer. I va ser progressiu, oi? No va ser... Sí, bueno, és que el primer any va ser la foto s'ha de fer abans de la 1 i a la 1 entreguem el premi. Estaven dintre del museu del Palau Can Mercader, que ens van deixar del Departament de Cultura una sala per tenir allà el portàtil, aquesta, i posàvem a xarxes, i si no venia, era el següent, i si no venia, i era allà donar-li el premi. L'any següent ja van dir, no pot ser això tan ràpid. Donarem el premi més tard, o anunciarem els guanyadors i guanyadores més tard, i de tot agafes experiència de com muntar-ho. Arrel d'allò sí que és cert que un any per l'Ajuntament de Cornellà, per les festes de Cornellà, sí que vaig gestionar alguna similar. O sigui, va sortir aquest projecte, però d'aquest estil va ser més com donar-los un cop de mà per lo mateix. Festes de Cornellà, fes fotos, la guanyadora, el concurs, el jurat, i ostres, com ho muntes, com has gestionat tot aquest. I és guai. A mi moltes vegades és el que us he dit, és com aquest projecte. A mi més que per lo que, sobretot quan ho fas en gent, més per lo que et pugui aportar a nivell del producte en si que estàs generant, creant o pensant, és pel temps que hi ha darrere amb la gent que hi ha. O sigui, per mi aquest és el premi. Que després el concurs ve 50.000 persones, que després la samarreta de Thor és la més venuda del món mundial. Meravellós, però no és l'objectiu real. El real és el compartir una estona, passar-ho bé, obligar-te a veure't amb aquestes persones, i sí, pues genial. Sí. I si no, pues la despesa que has fet o la inversió que has fet en temps i calés és la que assumeixes que pots fer. Evidentment, no vas més enllà d'on tu creus que pots anar-hi. Perquè és paral·lel, potser. No és... És a dir, te n'adones també de la decisió de fer-te autònom, no sé com us va arribar a vosaltres, però a mi em va arribar d'una manera accidental. No era vull fer autònom, o vull ser autònom, no? Llavors, si m'hagués de plantejar, com estic plantejant altres coses ara mateix, que us he comentat abans, el ser autònom, crec que no ho hagués sigut mai. No sé si... Saps? És a dir, què t'empenya a ser autònom o ara mateix què t'empenya a fer un projecte paral·lel? Doncs de manera de... O sigui, del divertir-me, bàsicament. Jo tinc coses, però jo tinc... És la música, en el meu cas, no? O sigui, jo tinc un grup i això ho tinc com a... Bueno, doncs, vale, doncs, sí, no em faré ric, no em faré famós, ja tinc una edat, però ho continuo fent amb la mateixa il·lusió de fa 30 anys. Llavors, què vull dir amb això? Que si m'hagués de plantejar ser músic, ara mateix diria, ostres, no puc ser músic per X, tal, Pasqual i tal. Però, com ho tinc de manera paral·lela i ho faig amb il·lusió i no depèn la meva economia fonamental d'això, doncs ho faig amb certa alegria, no? I llavors, projectes paral·lels que ens podem permetre perquè no ens reporten diners o perquè no ens gastem massa, però que el benefici és continu. O, en aquest cas, si fem jo una marca de samarretes o el que sigui i haig d'invertir, doncs anirem amb el pressupost controlat. Però no dependrà tota la meva vida d'aquell projecte. Amb això no sé si m'estic explicant, però que vull dir que no és el mateix enfrontar-te amb una cosa així com única i me voy a dedicar a esto, o que t'empenyi... Per això et deia que, hosti, i si en comptes de que sigui l'afluència de clients, que sigui una font de vida, o sigui, o de font d'ingressos. No sé si que quan la gent vol ser autònom,
sempre li dic, hòstia, espera un moment, combina, m'estic liant moltíssim, però bueno. Vols que et salvi una mica? Sí, sisplau. Jo vull dir dues Estic coses. suant. Una que em feia molta gràcia quan parlaves de no quiero hacerme famoso o no voy a ser famoso como músico porque ya tengo una edad. Jo em venia al cap el koala, opa. Ara ho has dit. No, ja he tornat a treure un tema i està I tothom molt campat amb això. pensava, pues, puede ser que sí, puede ser que sí. ¿Vale? Vaya ejemplo. És veritat, eh? Puede ser que sí. I després, l'altra era que... I els de so també. En sèrio has pensat en això? Sí, per això m'està partint la caixa jo sol. Soc molt patètic. Però me da igual. El cerebro, com és? L'altra cosa que et volia dir és el fer-te autònom és un como, Nunca. ¿vale? Però el por què, quan tu... ara faré una pedanteria d'estas. Una vegada vaig anar a un workshop al Blanc que el feia Mucho, ¿vale? I es parlava d'una cosa que es deia el Círculo de Oro. El Círculo de Oro, ni puta idea, No. o sí. El Círculo de Oro. Hi ha un pavo que es diu Simon Sinek. Simon Sinek, acabado en K, pam. Pues mireu el vídeo, està molt guai. Que el que diu és que hi ha com 3 etapes. El why, el how i el what. ¿Vale? El por qué, el cómo i el què. Ah, el guai de... Pensava de guai. Clar, és el per què. Vale. Sense entrar en això, link en la descripció, Sobreimpressionado. ¿vale? Sense entrar en això, perquè no passo a entrar, el per què és el que et fa aixecar-te cada matí per voler fer alguna cosa o iniciar un projecte. I el per què mai pot ser la pasta. ¿Vale? Es una regla. La pasta no puede ser el por qué. El cómo es cómo quieres conseguirlo. Pues para conseguir lo que tú querías era hacerte autónomo. Y el qué, pues es, yo qué sé, pues hacer pósters. ¿No? Hacer pósters, no sé qué, no sé cuántos. Tu recordes el teu per què? De què? De ser autònom? No. No. El món del disseny. Per què volies dedicar-te al disseny gràfic? Vaya pregunta. Perquè connectant amb aquest per què, és molt probable que aquest per què et serveixi per encetar qualsevol altre tipus de projecte. Perquè Vas a l'arrel, no? el que et fa aixecar-te cada matí El motivador. para hacer algo. Si quieres, te digo, el mío que era tener 40 y 50 y 60 años y ir con bambas. Y va a decir, pues diseñador. Ese es mi porqué. Molt bé. Pues no està mal. No està mal. ¿Vale? Ho estàs aconseguint. Sí. ¿Cuál es tu porqué? O si te acuerdas. Perquè no tenia una altra cosa que estudiar. Perquè em vaig quedar penjat, jo volia fer de Belles Arts i és igual, va ser accidental l'estudi de disseny gràfic, no volia ser dissenyador. Però bueno... Potser ho trobes i el proper dia Pots respondre un altre dia, pots sí. respondre. Però és important connectar amb el per què i aleshores veuràs que pots fer qualsevol cosa de projecte paral·lel o mantenir aquest si tornes a estar alineat amb el teu per què. Collons, tio. David, jo sempre he fet les coses en revés i per mi el disseny era el meu projecte paral·lel. Jo no era dissenyador. Jo tenia un lado oscuro. Jo era informàtic. És el mateix. Ostres. Segons Per un moment m'ho he pensat. tota la meva família és el mateix. Acabes de... Tu que sabes d'ordenadores. Jo vaig ser 12 Arriba-me la impressora. anys administrador de sistemes. Uau. Déu-n'hi-do. Res a veure. I vaig estudiar disseny perquè volia, per jugar. Perquè sempre vaig voler, quan estava estudiant, era o tema d'art o tema informàtic. Les dues coses em molaven. I quan vaig començar a estudiar, disseny pràcticament no hi havia res, era Belles Arts. I llavors vaig dir, informàtica, que té més sortida. Hòstia, I jo vaig fer al revés i vaig estudiar la carrera mentre treballava, vaig estudiar la carrera fent nocturn. I per casualitats de la vida, on estava currant, em van dir si volia portar la part creativa de la part gràfica del producte i tal i qual. I estava en un impàs que vaig dir, a la mierda, Hola, Vinga. con dos cojones. que guai. Molt bé. I dic, me passo, i a tomar per sacar la informàtica. I em va sortir bé. Vull dir, era el projecte paral·lel que jo ja feia cosetes meves, paral·lelament amb el tema d'informàtica, jo feia les cosetes, igual que la fotografia també feia, però mai vaig estudiar pensant que seria el que em O sigui, dedicaria. hi ha tercera via? Hi ha una altra paral·lela? O hi ha... Com soc Informàtica. jove,
Claro. Encara puc estudiar una altra cosa més. Pam! Bueno, estic fent un desviament al part de disseny, perquè ja no porto la part de disseny gràfic, ara estic més el tema efímer. Estic estudiant això ara també. Però està relacionat, sí. O personal, projecte personal, o alguna cosa que tinguis... No, ja no és allò. No, bueno, ja un canvi radical està bé i ara... Estàs content? Sí, no, prou feina tinc. Hòstia. Però vull dir que és un hàbit estrany, perquè, hòstia, els creatius busquen després quan es fan una altra cosa que jo vaig al revés. Hòstia, està bé. Vaig estudiar i per això, el que era perquè em motivava a fer, vull estudiar perquè soc un friqui, m'encanta estudiar, soc un tio raro. No. I ho vaig estudiar per gust, i per fer les meves cosetes a casa i tal, i mira, ara em dedico a això. Interessant. Diferent. No et faràs jardiner, no, llavors? Bueno, soc jardiner a la meva casa. Però us agrada tot la jardineria o són coses meves? M'encanta. Jo soc jardiner molts anys, molts estius. No, sí, jo tinc una menta ara que l'estic cuidant. És cierto. M'encanta tallar la gespa. Vale. A mi m'agrada molt. Jo m'agrada molt Forrest Gump, perquè el tio es dedica, van dir, hòstia, me puedo dedicar a conducir el carrito. Estic que puc fer. I és fantàstic. Bueno, és una feina que relaxa. Bueno, per almenys a mi. Però que no sóc jo només, no? Perquè trobo o... Jo he treballat molts estius de jardiner. Clar, per família. I bé. Bé, a mi m'agrada. Em ve de família, però m'agrada també. Bueno, doncs ens trobarem... Ens hem ficat en un bon jardí. Ara, jardiners creatius. M'agrada molt més el que faig ara, però està bé. Està bé. Pero veo una palmera, me pongo loco. Se m'acelera... Avui tancarà l'Òscar també, perquè avui està sembrat. Sí. Doncs, Minuto de oro, Òscar. Sembrat, està sembrat. Doncs res, fins una altra, nois. I que la força ens acompanyi. Tot anirà bé. Sí. Tot anirà bé. Avui no tinc jo el dia de res.